Bé, benvinguts a aquesta xerrada que intentaré sigui el més amena possible sobre una figura que, com ha dit Lluís, és prou desconeguda, tenint en compte la importància i la gran quantitat d'obra que va fer no només en el període modernista, no? Sinó en el premodernisme, per dir-ho d'alguna manera, i inclús va extendre els seus tentacles, va seguir treballant ja passat 1910, 1920, dins d'allà, una tessitura ja noucentista, però bé, és un escultor que tenia molt interioritzat que ell era un clàssic. Ell volia veure de les fonts clàssiques i així ho va fer sempre. Inclús, sent modernista, sent nouveau, era un escultor contingut. Tenia molt en compte sempre l'equilibri, la simetria, l'ordre, la proporció, tant en baixos relleus com en figura exempta, qualsevol de les tècniques que toqués. Bé, crec que interessant primer posar-vos una mica d'antecedents sobre la seva historiografia, allò que es parla sempre, la fortuna crítica, d'un escultor que, en principi, no va estar massa esmentat a principis de segle. Quan es parla d'oblit i recuperació de la historiografia, doncs he cregut oportú posar també els oblits, no? Els oblits, per exemple, de Feliu Elias a l'escultura catalana moderna, o inclús que és obviat per Rafael Benet, no? Però bueno, tampoc és per dir-los que és una falla seva, no? Ni molt menys. Els primers que esmento en aquesta llista són obres coetànies amb ell, no? És important aquesta obra, Els monuments funeraris, perquè ens dona dues fitxes de dos monuments funeraris seus a Montjuïc, obres importants, com veurem després. I després, la seva presència als anuaris dels arquitectes i arquitectura de construcció són a motu propi. Diguem-ne que ell mateix llogava pàgines per exhibir els seus models, els models dels quals es sentia més orgullós. I déu-n'hi-do els que va arribar a publicar, tant des del 1899 fins al 1923. Va ser un continu que en Bernades es publicava. Això també li servia molt en aquestes publicacions especialitzades, que sobretot llegien els arquitectes de l'època, a donar-se a conèixer. I com veurem, també la nòmina d'arquitectes que el contractava és important. Bé, Ràfols parteix gairebé de zero amb el seu diccionari biogràfic d'artistes, però fa una descripció curta però molt justa seva. Defineix com a escultor religiós, funerari i de decoració aplicada a l'arquitectura. En aquestes quatre línies el defineix meridianament, molt resumit. I bé, després tenim, per exemple, obres com l'Arte Modernista Catalán, que sí, l'esmenta, però de passada, inclus equivocant-se a la grafia del seu cognom, que havien imatgers i escultors que tenien l'accent Bernadàs o Bernades, i això portava a confusió. Molts sobretot venien de la d'Olot, de l'arte cristiana d'Olot. Diguem-ne que a finals del segle passat, als anys 80, es comença a recuperar una miqueta. He posat unes mostres de portades de llibres on s'ha començat a esmentar el seu nom, rehabilitat, per exemple, poso per Francesc Formona i Miralles a la història del català, inclòs per Manuel García Martín, la història pública de Barcelona, que eren unes col·leccions de llibres patrocinades per Gas Natural, crec. Eren uns reculls visuals molt interessants i precisament allà es descobreixen unes quantes obres més, surten a la llum, atribuïdes amb ell i ben documentades. Després hi ha treballs més parcials, com el de Rosa Alcoi, que parla sobre les obres del cementiri de Lloret de Mar, i Bernades també apareix per allà, però encara d'una manera tímida, no? I comencen a aparèixer estudis ja més dedicats a les arts aplicades, com a la Teresa Navas, i important treball de Santiago Aljolé i Gil sobre els edificis de la Caixa de Sabadell. Un treball que va obligar Aljolé a documentar-se molt. Va exhumar molta documentació i Bernades es va presentar allà com un dels principals artífexs, sobretot de l'interior, de les columnes interiors, que també veurem després. Ja per acabar, també molta obra que va fer religiosa a Montserrat, també és compilada pel Museu de la Plana. I no entrem ja fins al segle XXI, que treballs per part meva, que els poso baix,
i publicats al modernisme per Isabel Marín, Jesús Olano entorn de les medalles, de Mireia Bernades també, és un treball que parla més sobre el projecte arquitectònic, no? Del celler de Sindicat Abella Vinícola, i coses com la de la Maria Bernades, molt recent, una de les netes de l'escultor, l'obra de l'escultor Joan Maria Bernades, el cementiri de Lloret de Mar, noves aportacions, on exhuma molta documentació interessant, original, que relaciona Bernades amb tres obres funeràries importants del cementiri. I després, per la part meva, he fet diverses aportacions. Podeu consultar recentment penjada el Diccionari d'Artistes Catalans, Valencians i Balears de l'IEC i del MNAC, una fitxa actualitzada, més o menys, de la seva vida i obra. Això pel que fa a la historiografia. Bé, aquí tenim els primers anys. Neix a Barcelona el 1867 i queda orfe aviat amb els seus germans, el Josep i el Joan, i sent tutelats per Josep Marimon i Cot, el poso en vermell perquè és important, la figura de Josep Marimon i Cot, estimulant, no només estimulant els talents naturals pel dibuix i el modelat del Josep Maria Bernades, inclús de Joan, que va ser un fuster també bastant afamat a l'època, sinó que el Josep Marimon era un dels mestres d'obres d'Elies Rogent a la construcció de l'edifici principal de la Universitat de Barcelona. Això també ens dona mesura de que Bernades va viure en directe aquest ambient de construcció, d'arquitectura, i se li donava bé modelar figures de fang al dibuix, i per això Marimon va estimular això i el va matricular als estudis de l'Escola de Belles Arts de Barcelona. Primer, a Enseñanzas de Aplicación, que diguem que és el primer cicle, en el qual surt gent formada i pot treballar en arts decoratives, en arts aplicades, però aquests estudis també donaven accés a les superiors. I Bernades va continuar a les superiors, on va tenir, entre altres professors, molts més, perquè les fitxes de l'acadèmia allà hi surten, doncs el Manuel Bartolomé, el Joan Infaraudo era un gran anatomista, un gran pedagog d'anatomia aplicada a les arts, Josep Calvo, i a Ràpid Valmitjana, evidentment, el va tenir com a professor d'escultura. Entremig dels estudis va poder fer aquests viatges que consigno aquí a Madrid, a Roma i al Vaticà, però els va fer a nivell particular. Poso una data aproximada, 83, podria ser 84, però bueno, ens movem en aquestes dates. Afortunadament, ens ha arribat documentació de manuscrita per Bernades de l'època d'estudiant. I crec que és interessant consignar-la aquí perquè aquesta va ser inclosa en el meu darrer treball per l'acadèmia. I tot i ser apunts i resums de temes basats en un llibre de León Charvet, que després veurem, es veu que Bernades ho viu, gaudeix de l'estudi de l'art, no? De la seva història. I aquestes pàgines que reprodueixo aquí, que volem uns resums ara, uns fragments, perdó, són les del discurs de final de curs del cicle d'arts d'aplicació. És a dir, el discurs que li donava accés als estudis superiors. Bé, dues pàgines del principi, dues finals. I, per exemple, en un dels, perquè us fem una idea de per on van els trets, del que li agradava amb ell, no? Encara que l'escultura egípcia es deixa influir en la seva decrepitud i decadència per l'escultura grega, no podien en cap manera negar als artistes de l'Àtica, ni de la Jònia i Corint, la maternitat de l'art que ells produïen amb l'antic Egipte. I tots sabem que l'escultura que produïren els Fídies, Policlets, Lísips, Escopes i altres mestres de la Grècia és la que ha portat i ha anul·lit aquest gran moviment artístic verificat als segles XIV, XV, XVI, que s'anomena Renaixement. Aquí expressa, és dir que el treball de fi de curs, és la seva síntesi, expressa la seva admiració per aquest art, no? Per l'art de l'antic Egipte. L'art de l'antic Egipte, filtrat per Grècia, realimentat per Grècia a la seva època tardana i després derivat, recuperat al Renaixement.
Tots sabem que entre el segle XIV i els primers segles del mil·lenni han hagut diversos renaixements, però bé, està tot més lligat per l'art cristià. No? Però bé, posem el renaixement, 14, 15 i 16. Ell es mou a la tessitura de l'art clàssic, l'art antic i clàssic. O aquest altre tros, que és prou interessant, on diu que tant de bo s'exigís als uns i als altres, tant els que produeixen com els que jutgen o dirigeixen a les arts, coneixements del que s'entenia per escultura allà al peu de les piràmides, tornem a Egipte, per a buscar amb més afany les qualitats pel qual serà immortal per l'escultura al món egipci, és a dir, el perfecte coneixement del valor de les masses i les línies per a produir obres que tinguin el primer que s'ha de tenir l'obra escultòrica, i sense el qual és falsa, el caràcter. El caràcter, en termes filosòfics, té moltes connotacions, evidentment. Caràcter, força, fermesa, veritat, vida. I és una de les coses que exigeix sempre les seves obres. Ell dota d'una vida especial serena, plàcida, recta, simètrica, proporcionada. Es mou absolutament en valors clàssics. O sigui, el classicisme, de la mà d'ell i d'altres, no deixa tenir una continuïtat ni en la seva carrera ni al llarg dels segles. El classicisme és l'ensenyament bàsic de tot artista. Ell ho reconeix i ho aplica. Aquest quadern, precisament, porta el títol Arte Decorativo, com hem vist abans. Perdó. I acompanyat d'aquest quadern d'aquella època, tenim aquest altre que va titulat Bernades. És on feia els seus esbossos i dibuixos. Hi ha multitud de dibuixos que són molt bàsics, figures geomètriques, evidentment, d'aprenentatge dels anys 80, 81, 82, 83. Però bueno, he triat aquests perquè veieu que al final comença a notar-se cert domini, no? d'això. Aquí tenim una decoració arquitectònica barroquitzant, que serà un recurs que ell constantment aplicarà. I un barroc que de vegades veiem que té connexions amb el modernisme. Aquestes fuetades de les fulles de cant, aquests creixets o cargolets que fan les plantes, això desenvolupat té la seva unió i la seva filiació. I bé, aquestes dues imatges que tenim aquí doncs és un dibuix de l'estàtua d'Amfítitre que hi ha a la cascada del parc. Veiem també, no només per aquesta, sinó per un altre disseny que veurem més endavant, que no se s'exigia tant la còpia en els alumnes, sinó la interpretació. Veiem que hi ha diferències entre matisos. Vull dir, l'artista dibuixava això, però ho feia a la seva manera. No era la còpia fidedigna, no era la fotografia, era una altra història. Aquí tenim, per exemple, un exemple de flors. De flors n'hi ha moltes, perquè hi ha la signatura també de flors i composició. I aquest tema de les flors seguirà desenvolupant a quaderns que va fer posteriorment, com veurem. I que ja els aplicarà inclús als seus dissenys, als seus models i a les seves obres. Abans parlàvem dels resums que feia en aquest primer quadern. Tenien com a, almenys ell, tenia com a referència, i ho esmenta diverses vegades, a Léon Charvet. Léon Charvet era un pedagog, arquitecte i historiador de l'art francès de Lió, que va dirigir el Museu d'Arts Decoratives de Lió durant molts anys i que va arribar a fer aquest llibre després de molts treballs previs i que era el compendi de tota la seva visió sobre les arts decoratives. Una visió lligada estretament a la història de l'art. Era, en aquella època, i arrencada del segle XVIII, la dicotomia entre les decoratives i belles arts. És un home que intenta la conciliació de tot això. I talment ho expressa molt bé en aquest llibre, que és un llibre voluminós d'unes 500 pàgines, 400 i pico pàgines, i no està traduït, però els alumnes d'aquí el tenien. Tenien accés amb ell, i Bernat ja el tenia. I hem d'interpretar també que l'escola de Belles Arts de Barcelona estava molt al cas del que passava a França. No només que els alumnes anaven a francesar-se viatjant a París, no, la pedagogia també arribava.
i aquest era un llibre important. He triat aquest, aquest disseny inclòs, perquè també és un llibre il·lustrat, que ens recorda una mica aquestes decoracions afogatades i que veiem que és d'una grisalla del segle XIII. Bé, aquest llibre probablement el tenia ell com a llibre de referència i de capçalera durant molts anys. Un llibre d'aquests de recorregut. Com diuen en castellà, cada maestrillo tiene su librillo. Doncs, he trobat moltes concomitàncies. Seguim amb els primers anys. Un cop llicenciat o graduat, viatja a diverses ciutats espanyoles. Ell no tria el viatge a París. A Roma tampoc l'ha visitat abans, fugazment, però l'ha visitat. També expressa la seva admiració per les obres del Vaticà i dels museus capitolins, en aquests escrits, i viatja a Sevilla, Madrid i Toledo, que sàpiga. Ho sabem per diversos quaderns, també, ja a part d'aquests dos, on hi ha dissenys seus que són còpies d'obres d'art que va trobant per aquestes ciutats. Es parla, ho he inclòs, però amb matisos, i la data podria ser un any cap amunt, d'un breu pas pel taller escultòric de l'escultor tallista Agustí Arqués. Seria possible. A Badalona, és un escultor que va muntar el seu taller a Badalona. Estava a Barcelona abans, però l'any 87 segur que estava a Badalona. I després va fer una estada, aquesta sí prou important i més llarga segur, a un taller d'escultura a Bilbao. Tenim poques dades d'això, però alguns indicis ens indiquen que sí, que és cert. I bé, el 88, el gran any de Barcelona, torna. Participa a diverses exposicions col·lectives importants i estableix el seu taller a la Mira de les Corts Catalanes. Tot i que en algun d'aquests catàlegs de les exposicions s'anuncia domicili en Calle Palau. Però bé, normalment es posava l'adreça del taller, però a vegades el domicili. D'aquest viatge per Espanya he triat aquestes tres imatges. Aquesta probablement no sigui, seria un dibuix que faria ella a part. Tenim aquesta obra, que abans us parlava també de les còpies d'interpretació. El mateix que amb l'escultura d'Amfitrite. Aquest és el conegut com a Tors de Trajà. El tall és el mateix, o sigui, la peça és la mateixa, però ell s'inventa les robes. Les robes, si agafeu i ho mireu, són diferents. Té una caiguda diferent, més llarga, no té aquesta bandada aquí al coll. Eren treballs on sí que se'ls demanava que fos còpia, però que a vegades donessin una mica alguna de personalitat pròpia. Aquesta escultura, se suposa que és una escultura de Madrid, que no l'he identificat encara, i aquest retrat d'un nen de l'any 87. Dic 87 perquè aquí no es veu, però està datat 87. Vull dir que, i aquests també estan datats. Inclús crec que posen els mesos i tot. D'aquests dibuixos hi ha uns quants més, hi ha molts, però he triat aquests. Bé, hem parlat abans, hem apuntat abans el seu pas per les exposicions col·lectives de Barcelona. No és poca cosa, no va anar més enllà en prodigar-se exposicions, va optar per un altre camí, com veurem, però va participar a la setena exposició extraordinària de Belles Arts de Sala Parés. I al costat de grans figures com Benedicto, Clarasó i Vallmitjana, entre d'altres. Allà va presentar el Chiquito. Podria ser que fos aquesta, l'he posat aquí, i probablement era un model de terracuita. Després de la gran exposició de Belles Arts de Barcelona del 91, exposició que es tenia que haver fet el 90, però per problemes de logística es veu que es va fer el 91, i al costat de tota la gran nòmina d'escultors. Valentón, Arnau Atxé, Blai, Llimona, etc. I aquí presentava ja dues obres. Garrita, amb un guix, i Mater Amabilis, que és una de les iconografies clàssiques del cristianisme, és la Mare de Déu amb el nen, en terra cuita. Solia utilitzar els patinats amb argent, amb bronze, amb figures de terra cuita o de guix, inclús imitant el marbre pel guix. I després de la primera exposició del segle a Sant Lluc, ell va ser membre de Sant Lluc, es va fer soci al cap de pocs mesos de crear-se l'associació i va poder participar a l'exposició fundacional. I va presentar tres obres.
aquest Sant Antoni de Pàdua, que forma part de les col·leccions de la família, i Desembarcament de Colón a Amèrica, que, com veurem després, segurament és un relleu en guix, però probablement referint als bronzos que va fer per Montserrat, i Eleontes ergo dels sete omnes gentes, que també fa referència a un d'aquests bronzos. I aquesta, la figura del torero, que deu pensar, qui és aquest? Doncs és en Garrita. En Rafael Guerra Bejarano era un torero molt famós a l'època. I clar, la primera monografia jo vaig pensar que Garrita, pues, ni idea, saps? Però clar, les noves tecnologies et permeten meravelles com trobar que Garrita era el segon faraó del torero cordobès, una persona molt famosa a l'època, i probablement, com molta gent era aficionada als toros, i li va fer el bust, probablement en aquell taller de Bilbao, on es feien molts violots taurins. Terra cuita i tal. Sí, probablement aquestes dues obres les portés de Bilbao. És una idea, una possibilitat. I en aquesta de Sant Lluc ja va presentar tres obres que va fer segurament aquí. Aquesta és difícilment transportable perquè és una estàtua d'una alçada considerable. Aquest és el catàleg de l'exposició del 91, on veiem aquí Garrita, busto de yeso imitando mármol, mater amabilis. He posat aquest català com a exemple dels altres dos. Bé, ens ha de quedar clara una idea, que és un escultor de tarannà classicista adaptatiu als corrents i necessitats escultòriques de cada moment. Els estils pels quals transita doncs van en ordre, i a vegades es van cavalcant entre ells, també, saps? Podem trobar-nos en ple modernisme fent una cosa classicista total, vull dir, com l'edifici de... com les al·legories del comerç i la indústria per l'edifici de la Cambra de Comerç. I enllaça després amb el noucentisme, en una època en què ja també el taller ja està com... no abandonant-lo, però va continuant, ja veurem a què succeirà amb els tallers. Els àmbits i gèneres que ha conreat, doncs, aquí veieu, de tot, des de religiosa, civil i sobretot arquitectònica, tant funcional com estructural. És important dir estructural, perquè a vegades hi feia peces també que eren no només decoratives, eren peces arquitectòniques, i això denota que tenia un gran coneixement d'arquitectura. Molts arquitectes recorrien amb ell perquè dominava l'estereotomia, dominava les tècniques d'aplicació de la decoració a la pedra, i sobretot hauria de ser una persona que amb el seu taller de gran envergadura, sospito, sobretot el del carrer Provença, era capaç de gestionar molta quantitat de pedra per complir els terminis de construcció, que cada cop anaven més de pressa. I bueno, també va fer escultura efímera i microescultura, com veurem. Les tècniques, doncs, diverses, com veiem, tallant fusta, marbres, guixos, pedres, terracuites, inclús la galvanoplàstia, que era un mètode una mica... No era un mètode modern, però es coneixia des de fa segles, però va tenir una recuperació a mitjans del segle XIX, perquè permetia reproduir en metall en sèrie. Estava basat en l'electròlisi, no sabria dir gaire cosa més sobre això. Aquí, perquè ens fem una idea també, us el poso perquè veieu en quina tessitura ens trobem. Emmarcats en vermell són els escultors que potser tenien més a veure amb el seu estil, que casaven més. El capítol mitjà, el Joan Samsó, el Rossend Noves, en Joan Flotats, en Carbonell i en Fuixà. Això pel que fa als de generacions des dels anys 20 als 50. Amb els dels anys 60, amb els que té més concomitància són amb el Nogués, amb en Parera o amb el Josep Montserrat. És curiós observar com, a mesura que passen les dècades, cada cop hi ha més escultors, i quan passa l'època dels grans escultors com Llimona, Arnau, Blai, després decau, obvi. Els arquitectes ja no demanen una escultura aplicada. A principis de segle la cosa va ja de caiguda. Bé, és per constatar una mica. I aquí trobem
no tots, però gairebé tots, els arquitectes amb els quals va treballar, ordenats per ordre cronològic. I veieu que la nòmina, déu-n'hi-do. Tal com es va parlar l'altre dia a la primera conferència d'aquest cicle, l'Alba Vendrell, en Joan Martorell i Montells, per exemple, o l'Enric Sagnier, que precisament l'Alba està treballant, són arquitectes que cronològicament treballen dins del modernisme, però tampoc és que es prodiguin amb l'estil Nouveau, no, segueixen amb els historicismes, una arquitectura pragmàtica, a la carta, i eren molt solvents fent aquest tipus d'edificis, ja fossin neogòtic, ja fossin neoclàssic, neoromànic. I bé, doncs aquí aquests dos no he pogut trobar uns retrats, però bueno, són arquitectes també catalans. En Domènec Estapà, que va participar amb en Sagnier en el projecte del Palau de Justícia. Puig i Cadafalch. En Simó Cordomí, que era arquitecte municipal a Granollers. En Jordi Martorell, molt important, i en Josep Godall. Troncals de la vida de Bernades, de la vida com a escultor, foren, sens dubte, en Joan Martorell i Montells, en Jordi Martorell i Terrats, i en Josep Godall, sense més tenir, evidentment, en Josep Puig i Cadafalch. Diguem-ne que eren troncals perquè són amb els que va fer més encàrrecs, va treballar més. Bé, aquí tenim una de les primeres obres que va fer, perdoneu les fotografies, a vegades potser són una mica desenfocades, però aquests bronzos es va fer pel quart centenari de l'arribada a Amèrica, no? Ah, era una cosa que feia goig, feia il·lusió a la gent. El monument a Colom es va fer el 1888. El 1892 el monument a Colom va seguir sent a l'epicentre del quart centenari, en les actes i activitats que es feien, i a molts llocs es feien activitats i es feien encàrrecs artístics. Bernades va poder assumir-ne un per Montserrat. I són 6 plafons de bronzo, déu-n'hi-do el bé que es va arribar a fer. I és curiós aquest del baptisme de 6 indígenes. Es parla de que Colom va venir amb 10 indígenes, segons relata Bartolomé de les Cases, amb 10 indígenes, i bueno, 6 d'ells, no sé si els altres van desaparèixer o no sé, van ser batejats a la Catedral de Barcelona en presència dels Reis Catòlics. Això és el que diuen les fonts, i inclús una placa, penso, una inscripció a la mateixa catedral. Són uns baixos relleus de bronzo bastant importants, i no són galvanoplàstics aquests són obra única, cinzellats, i demostren un escultor que vol aproximar-se als mestres del Renaixement, vol aproximar-se a les portes dels baptisteris que va fer en Ghiberti i en Donatello. Obres molt interessants, plàsticament, i on domina molt l'espai, inclús amb una expressivitat, alguns que són gairebé, diria, rodinians, però no m'atreveria a dir tant, però ho he dit. El Martí dels Missioners, per exemple, és una extraordinària. L'alliberament de l'idolatria i Amèrica ret culte final com a catarsi final. Aquests, com poso a dalt, aquests estan a les portes de la sacristia i abans formaven part d'una trona, d'un púlpito, que es diu, no? El de l'epístola. Bé, aquest és el Sant Antoni de Pàdua, abans esmentat i exposat a Barcelona, a l'exposició de Sant Lluc. I bé, aquí trobem ja una de les primeres aproximacions que fa l'arquitectura. Una església d'Adrià Casademunt, que està a Hostafrancs, a prop de la carretera de Sants, un carrer més a baix. I allà també va participar en Lluís Ferreri, que és, com poso, autor dels escuts del monument a Colom. Veiem com hi ha interrelació. Cognoms italians, cada cop ja se'n veuen menys. Abans l'escultura aplicada a la decoració arquitectònica estava molt en mans d'importació italiana o inclús de tallers italians que venien aquí. Alguns es van quedar i cada cop queden menys per això. Aquest cognom imagino que seria italià. I probablement no m'atreviria a dir que fes
aquestes volutes, però bueno, podria ser, aquesta escultura que veiem del timpàs bernadiana total. L'àngel custodi, amb l'espasa a la mà, els seus atributs, i amb una mandorla típica de l'art gòtic. Marcs apuntats, i he posat aquest capitell de volutes de crochet, perquè també és un disseny que surt moltes vegades al manual d'en Charvet, i és una cosa molt recorreguda per Bernades, com veurem. Bé, aquí ja comencem a tenir obres al cementiri. A 1883 s'inaugura el de Montjuïc, com sabem, i allà van participar molts arquitectes, van trobar allà una sortida per fer construccions i escultors per aplicar l'escultura. I aquí tenim un que és de Miquel Pasqual Tintoré, i posat l'altre al barer de Vistiplau, perquè va ser el que va donar Vistiplau, quan al principi pensaven que era l'autor, però no, l'autor és Miquel Pasqual Tintoré. Aquí tenim un àngel també, d'això. Veiem que és una construcció totalment historicista, però a més es magnifiquen alguns dels trets que tenien, per exemple, les construccions romàniques. Les construccions romàniques d'arcuacions llombardes no tenien aquestes exageracions. És un tret típic també que veurem en Sagnier, que és la magnificació de la magnificació d'alguns trets o obertures molt grans. Això també ho feia Gaietà Buigas Monravà. Era com una hipertrofia, que dic jo, d'obertures o d'arcs, per destacar-los. No? En aquest cas, es dona com una hipertrofia d'arcuacions llombardes. Allà on hi podrien ficar-ne, el lògic seria posar-ne 4 i 4, 8, aquí en posen 5. Però bé, és un panteó, tampoc. No és un edifici habitable. Habitable sí, però pels altres. Aquí tenim el Palau de Justícia. Aquí va participar tota la nòmina d'escultors haguts i per haver a Catalunya. Molts en van emportar la part del tauró, que diríem, perquè van poder fer moltes escultures com els germans Vallmitjana. Però bueno, ell va aconseguir, també eren uns anys que començava ell a donar-se a conèixer i a fer-se un nom, va aconseguir fer una escultura d'un jurista, Miquel Ferrer, jurista del segle XVI, em penso que és. I bé, està al carrer Roger de Flor, la façana del carrer Roger de Flor, allà el tenim. Generalment trobem solucions amb vestimentes, en totes les escultures d'aquest cicle, tots amb vestimentes llargues. Ell s'atreveix a obrir la túnica i ens ofereix aquesta versió així, que sembla com gairebé cervantina, no? O d'òpera bufa. No trobo una solució massa reeixida. Òpticament no l'encerta del tot, perquè és una obra que ja està llançada i ja tenia unes correccions, però bé, és un intent, també, vull dir, no el desvaneixem. Treballant de nou a cementiris, a Arenys de Mar el trobem en aquest sepulcre d'Andreu Lloberes, que és la tomba d'un indià que va retornar a Arenys i es va fer aquesta obra, que és un Crist d'esclavat. És un Crist d'esclavat que Bernades ofereix una solució interessant, perquè que a ell li agradava molt, la columna salomònica. Està amb les robes juga en el cargolament aquest de la columna. Amb aquesta postura així. Jo penso que és un Crist d'esclavat. Tampoc ho tinc clar, però té tradició a Sevilla, podria ser estat que ho és conegut a Sevilla, en algun pas, o encara està per trobar-ho. Bé, un punt clau a la seva carrera és l'associació que fa amb un escultor que es diu Joan Pujol, del qual coneixem poc i esperem que en properes investigacions puguem saber més. Aquí el taller ja fa un despega, ja assumeix encàrrecs de gran volada i ha d'ampliar el taller. Estableix un nou taller al carrer Aragó 152, aproximadament, sí, jo crec que és el 1899, almenys s'anunciaven així els dos, Bernades i Pujol, i aquests són totes les obres que van poder assumir, que són importants, vull dir, la Casa Victoria de l'Arriba del Ric Sagnier, també amb Sagnier al cementiri de nou,
obres amb en Joan Martorell, l'edifici de la Cambra de Comerç, l'antiga Casa Figueres, la Casa Trinxet, com veurem, i bé, totes aquestes, i la façana. I van començar també a treballar amb l'Ajuntament de Granollers, tot i que el 1903 em penso que ja havien dissolt la societat, no? Però bé, van començar-ho junts. En aquella època també, més o menys, comença a desenvolupar tota una sèrie de quaderns que també es conserven, de punts del natural. Ell venia el seu pare era de l'Ella, ell va néixer a Barcelona i, en certa manera, vol retornar a l'Ella. Ja era un lloc que freqüentava habitualment, abans d'establir-s'hi. Data incerta, a finals del segle XIX, s'estableix ja definitivament. I va començar a fer molts quaderns amb molts dibuixos de la naturalesa boscana i de flora, fauna, de tot el que veia per allà, per la serralada litoral. Va ser també, com veurem, un propietari agrícola. I tot això, en certa manera, renova una mica el seu repertori. El fa entrar en una altra dinàmica i, sobretot, aplicada a l'escultura. Aquí tornem a tenir, per aquells anys, una obra per Enric Sagnier, bueno, dissenyada per Enric Sagnier, la parellada. Veiem com aquesta contundència de l'arquitectura de Sagnier, no? Ens recorda també a una escala molt petita, evidentment, a l'edifici de la Duana, aquesta rotunditat. I Bernades s'hi adapta perfectament fent les decoracions addicionals, doncs els pilastrons, les pilastres, les columnes, els capitells així aplanats, etc. També aquesta obra surt en el llibre aquest, un llibre molt important, per conèixer una mica tot el que hi ha a Montjuïc, no? I aquesta és la casa de Victorià de la Riba, d'Enric i Victorià de la Riba, m'he oblidat de l'Enric, que eren germans, i van fer aquesta casa d'habitatges, una casa d'habitatges. Ha estat seu de moltes coses, ha estat seu del Banc de Barcelona, ha estat seu de jutjats, ara em penso que és un edifici multiusos, inclús van fer una àtica addicional que desvirtua una miqueta aquell coronament de la torre. És un error total, vull dir, plàstic és nefast. Però bé, i aquí Bernades i Pujol van treballar en tota la decoració arquitectònica. Una casa amb tres accessos, dos de botiga i el principal, i amb aquesta gran balustrada decorativa, aquestes columnes, ara les veurem en detall. És curiosa aquesta configuració que fa vegetal, que ens recorda, sembla un bou, com aquelles obres que feia, no sé, un artista renaixentista, que jugava amb les fruites, no? Aquests capitells... És interessant aquesta solució com de fulles caigudes, no? Així arrossegant-se, que també trobem en els capitells d'aquí dalt com en els de baix de l'entrada. I aquí està la gran balustrada, bueno, balustrada no, però és un balcó decorat amb quatre àguiles de les quals només en queden dues. O sigui, estan les àguiles dels extrems, aquí n'hi ha una i a l'altra estem una altra, aquestes dues d'aquí van desaparèixer perquè es van malmetre perquè a algú se li va acudir la gran idea de posar una marquesina que sobrevolés tot i, perdó, quan la van treure... es van malmetre. Veiem aquí l'interès aquest per la naturalesa de Bernades comença a expressar-se una mica. Les àguiles en acció, les ales desplegades, aquest rostre, per exemple, que remata la porta principal d'entrada amb una serenitat habitual amb ell, rostres serens sempre, mai amb patetismes exagerats, potser algun matís que veurem, però... I aquí un altre cop amb Joan Martorell, amb l'arquitecte premodernista que he esmentat abans. He posat Cambra de Comerç, però es veu que al principi era l'edifici del crèdit mercantil. Ha estat moltes coses. És l'actual Palau Martorell que fan ara exposicions, es utilitzen com a sala d'exposicions. Està davant de la plaça de la Mercè. Doncs a la part de dalt de tot de l'edifici, són difícils de veure perquè estan molt en alçada,
en Balanç i Pujol van fer aquestes dues alegories del comerç i la indústria. Força reeixides, sí, òpticament inclús, vull dir, vistes des de baix, mantenen les proporcions. Es notava ja que l'ofici ja anava marcant. I arribem aquí, que és una de les peces de major qualitat de Bernades, de petit format relatiu, que és la Puríssima Concepció de la pastisseria Escrivà. La pastisseria Escrivà, que hi ha a la Rambla, va ser el projecte d'aquesta botiga el va fer Antoni Ros i van voler a dintre, a la cantonada interior, aquesta escultura exterior és de l'Albert Escaler, a l'interior van voler aquesta figura de la Puríssima Concepció. L'he posat aquí al costat de tres obres, al costat de dues obres, una de Agapit Vallmitjana i una de Josep Llimona, de diferents cronologies, perquè veiem una mica les diferències, concomitàncies. La solució amb Bernades, déu-n'hi-do, i fet amb marbre, i amb aquest toc prerafaelita de la cabellera també li dona un caire especial. Els caients de la roba són fantàstics, amb aquests plecs irregulars que es posen cap endins, que surten, la mitja lluna, que ara on es posava ella també, la mitja lluna també expressada a baix, la serp, i jugant també amb la forja, no? No tant per la part de baix, que és més decorativa, però la part de dalt és simbòlica. Hi ha 12 estrelles, que es veu que la iconografia també era un dels seus elements. Aquí teniu els detalls. Està una mica malmesa. La mà, per exemple. Però déu-n'hi-do el treball que va arribar a fer aquí en Bernades. Es va lluir bastant. Bé, arribem a la casa Trinxet. He posat aquí una mica imatges de la façana. Bernades va fer l'interior, les columnes del vestíbul i les del saló principal. Els materials que va utilitzar són diferents. Evidentment, aquí probablement va utilitzar algun marbre tipus travertí o potser pedra de la cinta, que hi havia una cantera tortosa, que també potser va utilitzar més endavant una altra obra que volem. La casa Trinxet, com sabem, va desaparèixer. Potser les columnes van ser pasta de l'espoli, potser estan en una altra casa, ara sabem, no ho sé. Ja ho indagarem. El cementiri de Lloret de Mar, també, hi ha obra seva, de Josep Puig i Cadafalch i Vicenç Artigas. El Panteó Capella Costa Macià, investigat precisament per Maria Bernades, tots els túmuls i panteons que hi ha en aquest cementiri. I en aquest Panteó Cabanyes s'esmenta que podria... Hi ha documentació en pagaments a Bernades, però falta determinar que podria ser que aquestes escultures no fossin seves. Però bueno, tot arribarà a port, segur, algun dia. I aquí va fer el gran cicle de la vida. Aquesta és una de les obres de major envergadura que va abordar Bernades i Pujol. Sí, al final va acabar amb sol. I és la façana de l'Ajuntament de Granollers. Precisament l'altre dia vaig fer una xerrada en directe allà mateix per les Jornades Europees de Patrimoni i analitzava iconografies de tota aquesta façana, perquè hi ha molts elements, no? Hi ha molts elements figuratius, vegetals, alegòrics, i no arribava a trobar-li entrellat de tot, però al final ho veus. És una representació de la vida, de la justícia, de l'ordre social, de l'administració de l'Ajuntament del poble, de la gent del poble. Hi ha figures de pagesos, dels animals buscants de la zona, el rellotge, la nova maquinària per controlar el temps. Tot ho porta, inclús hi ha símbols cristians, evidentment, en una època en què el cristianisme tenia molta importància, símbols cristians alegòrics, com el gall amb la serp. Animals nocturns i animals diurns, que es dirien solars, lunars. Aquest és l'element més destacat de la façana, que evidentment, com a models, ben segur agafaria els de la Casa Martí, però aquest és amb una escala molt més gran, és molt, molt, molt més gran. Aquí trobem un gust per la barreja total de tots els elements. Aquests arcs en cortina,
aquests conopials, aquesta balconada gairebé és un compendi d'història del clàssic o l'art oriental clàssic també. La balconada, la part dreta, va ser reconstruïda perquè va ser destruïda l'any 34 amb una revolta anarquista que va haver-hi. Vam bombardejar la façana. Aquí tenim l'Alegoria de la Justícia, una obra molt, molt ben feta, molt ben reeixida a nivell de composició i d'òptica. No? És un alt relleu que no té cap distorsió perquè hi ha una correcció molt interessant, molt ben feta. Aquí és la justícia sense els ulls embenats, amb una cavallera també que ens recorda una mica la Puríssima, que hem vist abans, amb l'espasa del mando i la balança. Aquí veiem detalls també, com el gall, un símbol crístic total, amb la serp sotmesa, en forma de... Sembla que sigui com el símbol de l'infinit, potser. Flors diverses, també algunes per identificar, altres que són segur fulles de plataner. I aquí veiem, per exemple, la representació d'una papallona en un fris corregut que hi ha baix, és aquest fris a les portes, continua per als altres cantons. Fa com una mena de seqüència cinemàtica, per dir-ho, jo ho dic així, perquè alterna papallones amb les ales obertes i papallones amb les ales tancades. I es va alternant. És una solució curiosa. I tots són animals identificables amb la zona, per exemple. Aquests són els que estan dintre de la balconada. Aquí tenim un ànec que està lluitant amb una serp i té les de perdre, amb unes coníferes, fulles de pi, que és una solució interessant per representar-les, sent difícils de representar, perquè són aquestes fulletes tan... unes pinyes... Aquí tenim també el Bernat Pescaire, que anteriorment havia estat confós amb un pelicà, però pelicans no n'hi ha hagut, i consultat biòlegs i tot, i m'han dit que ens oblidem del pelicà. Encara que ho sembli, és un Bernat Pescaire, un au molt, molt comú a la zona, que va de bassa en bassa i caça serps i tal. I aquí representar també en aquest altre capitell. Després el capitell central, que és el doble capitell de la balconada, que són els laterals, el central, el mussol, amb les ales obertes, aquí, disposat a prendre el vol, enmig d'una figuera, de figues de moro. Aquí he posat també els dissenys que ell va... Les fotografies no són gaire bones, però els dissenys que ell mateix publicava d'aquestes, els models de guix d'aquestes obres, que ell publicava a les revistes especialitzades que hem estat abans, com a Arquitectura i Construcció. Uns altres detalls, aquest és fantàstic, el de la guineu, sortint d'aquí d'unes fulles de cant que fan com una mena d'espiral, i dues figures també, uns capitells addicionals complementaris a les finestres, amb la pagesia. No? La pagesia i el temps, perquè el pagès el representa un home ja gran i a la pagesa la posa una dona jove. No? La torre, el rellotge, tot té un simbolisme conjunt interessant que és com una mena de cicle de la vida a comarca, no? A una capital com Granollers. El vestíbul, per l'interior, també aquí va optar per un cordomí, van optar per uns detalls una mica més medievalitzants, no? A la barana. Aquestes columnes són interessants, segons la Cinta Cantarell ens va dir que sí que són fets de pedra de la Cinta, d'allà Tortosa. Unes columnes faixades, que es diuen, segons el diccionari del Fullana, serien unes columnes faixades, amb aquest detall decoratiu també. Aquest seria, diguem-ne, el segon treball important d'interior. El primer va ser el de la Casa Trinxeta, després aquest. Capitell octogonal, interessant, que també té continuïtat en l'altre pis. En pis inferior és més curt el fust de la columna, i a dalt és més llarg. I a l'escala, com a decoració addicional, també fa aquesta mena de seqüència de granota, planta, au amb el niu, planta, granota, a l'exterior de l'escala. Desenvolupa models. Inclús aquesta granota està dibuixada per ell, amb aquesta mateixa posició. La va agafar amb un fil, la va penjar amb una pota i li va donar aquesta forma així, que la va poder enquilir amb un triangle perfectament.
A la Vall de Montserrat també va fer una escultura, ja veiem aquí un barroquisme bastant declarat, com és Sant Joaquim. He posat aquí per comparació amb l'anterior de Sant Antoni de Pàdua que hem vist abans. Aquí hi ha un moviment diferent, hi ha un contraposto sota les robes, aquesta és més estàtica, més firme. Aquí hi ha un cert patetisme encara una miqueta més del que ens té acostumats ell. I la dissolució es produeix el 1903 amb en Joan Pujol. El 1903 ja s'anuncia ell sol de nou, i el taller al carrer Provença. Podria ser que el taller Provença ja el tinguessin durant un temps els dos, però al final acaba sent seu. Està aquí molt a prop de la Pedrera. Diguem-ne que les coses li anirien bé, va cada cop acostar-se més a el que seria el quadrat d'or de Barcelona. Allà va establir-se. És un taller que va tenir continuïtat fins al 1919. Vull dir que li va donar d'així. El cementiri de Lloret, també. Com anem de temps? Ui, s'està acabant ja. D'en Bonaventura, aquesta solució també és molt interessant. L'entrecreuament de les ales amb la creu, també la va publicar. El Rosari Monumental de Montserrat va fer tres peces amb en Joan Martorell, també. Molt neogòtiques, aquestes dues. Aquí veiem una solució d'Arc Carpanell. Aquest alt relleu també és molt interessant. És la presentació del nen Jesús al temple davant dels doctors. Els dos pares aquí mirant-se'l. I encara aquí adolescent. I els doctors aquí presenten unes, no es veu bé, però juga molt amb el viatge dels rostres, no? Amb els escorços. Aquesta tampoc està gens malament, molt neogòtica, i aquesta ja és una miqueta més bizantinitzant, amb uns mosaics afegits de Maragliano. Tot això ho podeu veure al llibre de La Plana, també. I la gran obra mestra seva, al meu entendre, és la Casa Blanchard. He posat aquí el Torino perquè podria ser que també fes referència a això, a aquest trencallum, però veiem com ell el desenvolupa d'una manera diferent, li dona una joia i un moviment diferents, molt més, que potser també inspirant-se una mica amb els souvenirs decoratius de l'Exposició Universal de París del 1900, no? Aquesta postura així avança. Ell afegeix l'àmfora en tant que l'encàrrec era d'una empresa de vins i licors, de l'Anís Faust, i aquí es trobem els cops de fuet totals. La decoració és fabulosa, de fulles de parra amb raïms, amb detalls. L'edifici de Jeroni Martorell és molt tectònic a baix, gràcies a l'obra de Bernades, i molt més lleuger a dalt, seguint ja corrents més del centre d'Europa, no? Ens recorda a vegades, bueno, és esgrafiat així de centre Europa, de la Secession, potser, o no era habitual en el modernisme català, això. Aquí dos detalls, la puput i un colom enmig de les fulles, també, amb unes textures a la pedra molt interessants. Li dona vivacitat a tot. Altres detalls, el rostre. És una gran obra seva. També va fer una obra aquí al carrer Pare Claret, Sant Antoni Maria Claret, i aquesta església. Va fer el timpà. Durant la fotografia d'un llibre que es va publicar, que he esmentat abans, l'Estatuària Pública de Barcelona, i aquesta més recent ja amb la xarxa, restaurant també la peça, el Refugi de Pecadors. La decoració addicional és molt interessant. Veiem aquests dissenys, molts dels quals veiem també en el llibre d'en Charvet. El Charvet és un gran compendi, ja dic, ell el coneix bé, segur que treballa, segur que pren inspiracions d'allà, tant per aquests plafons com els mateixos capitells. I arriba un moment en què la Josep Maria Bernades es fa viticultor i activista agrari. Sense deixar de ser escultor, s'estableix a l'Ella cap a finals del segle XIX, i compra vinyes, és membre fundador del celler cooperatiu, a l'Ella Vinícola, i és un activista important d'agrícola català.
és ponent a 3 congressos, amb els títols els he posat en vermell de les seves ponències, i també fou membre fundador i administrador general de la Unió de Vinyaters de Catalunya l'any 1910. Tot això ens dona compte en Jordi Planas i Maresma, amb aquest llibre, i molt interessant aquesta faceta, perquè quan s'estableix allà és, manté el taller de Barcelona i segueix fent aquesta activitat d'empresariat. Era un home emprenedor, era capaç de portar 2 empreses a la vegada i fer-les rendibles. Tenim els escuts, el corporatiu al centre, i aquests són els commemoratius de la darrera pedra, del nou celler, de l'Ella Vinícola. Allà treballant amb en Jeroni Martorell, també com a granollers. I aquí trobem el gran treball d'interior seu, amb un interval de temps molt llarg, però és que va tenir moltes interrupcions, aquesta obra. Va ser una obra que va durar molts anys perquè va haver-hi lapses, interrupcions, etc., tal com ens explica en Santiago Colegi el seu treball. Aquí fa uns capitells fabulosos, tant al vestíbul com al pati Turull, que ara veurem, també a l'exterior aquesta càrcula falsa, inspirada segurament en dissenys seus dels quaderns i que reprodueix també Arquitectura i Construcció. Veiem aquesta columna fabulosa. Santiago Colea parla del seu anticlassicisme, no? I en certa manera sí, té raó, té una voluntat de trencar l'ordre clàssic dels capitells. Però també jo veig una inspiració oriental, no? L'art bizantí. Aquí es veu un Bernàs ja experimentat fent peces d'aquest tipus. També va fer escultura civil i religiosa efímera. La carrossa de l'Institut Català Agrícola de Sant Isidre, de la qual no tenim imatge, però va guanyar el primer premi a les festes de la Mercè del 1902. I el jurat eren doncs, els que he esmentat aquí en aquesta llista. Vull dir, no ho faria tan malament, segur. Vull dir, seria una gran obra. I aquí aquest altre pas, que el model en fang que veiem aquí difereix una mica del real, perquè a la part del darrere se li va posar com aquest núvol, se li afegiria. El model en fang petit és aquell. És de les festes del 7è centenari del descens de la Verge Maria a Barcelona, 1918. La cavalcada artística industrial, segurament tard o d'hora trobarem imatges d'aquesta carrossa de l'Institut Català, Agrícola Català de Sant Isidre. Un altre vessant que també va fer va ser el de medallista religiós i el treball de Jesús Olano, que va publicar l'Institut d'Estudis Catalans, i fa poc he descobert que també apareix obra seva al catàleg dels Aució, que són els principals medallistes de Barcelona en aquella època. Tenim uns quants exemples de medalles que hem pogut rescatar. I Aució, que era el principal encunyador de medalla religiosa, la religiosa commemorativa de Barcelona i de Catalunya. I entrem en l'època una mica més noucentista, i aquí trobem aquest escut de l'Àngel Baixeres, molt barroc, per la munificència d'Àngel Baixeres. És el grup escolar Baixeres que està a la Via Laietana baixant abans d'arribar a Correus. I bé, aquest escut, que li caldria una mica una restauració, potser, va ser un encàrrec que li va fer l'Ajuntament o el mateix Josep Goday, amb el qual també estava emparentat políticament. El grup escolar Mirall Fontanals, que està al Raval, també podria ser un dels llocs. Aquest el tinc una mica encara en quarantena, però bé, podria ser que s'hagués encarregat de fer els lleons, amb els escuts, amb les inscripcions de grans pedagogs de la història, en aquesta gran portalada. I arribem a la seva darrera gran obra, que ja no és una obra decorativa, és una obra arquitectònica estructural, perquè va ser de rehabilitació, va ser de restauració, promoguda per Agustí Duran i Sant Pere, que era el director de la secció històrica de l'Arxiu Municipal, i amb en Goday. Van enfrontar la reforma de tot en ordre de convertir tot aquest conjunt d'edificis que es van anar adquirint en l'Arxiu Històric de la ciutat. El pati, que era una reforma feta per un tal Altimira, que era el seu propietari el 1870-75, va fer moltes reformes als voltants. Però el pati aquest, o sigui, el Duran i Sant Pere va ser l'idòleg d'aquesta reforma, execrava, no?
tot el que era el que havia fet Altimira, però el Pati aquest diu que no, el Pati aquest diu que era una cosa bastant conseqüent. Van decidir mantenir-lo, seguint un corrent una mica antiviolet, le Duc, no? De dir, bueno, anem a respectar-ho. Van fer algunes modificacions, però bàsicament van seguir la pauta del que hi havia. Inclús es va contractar a Bernades, per, inclús hi ha la documentació, per fer les peces de repost. Tant les balustres, allà a baix tenim una fotografia de quan s'estava fent, i va renovar les balustres. Aquesta foto d'aquí dalt és de com estava abans. Aquesta jardinera que comunicava també amb la part de baix va ser eliminada i es va renovar tota la balustrada i altres coses, com veurem. I està tot consignat aquí. Jo personalment vaig anar a comptar totes les peces que estaven posades i tot quadrava amb les factures. Potser si van sobrant han desaparegut. Aquí tenim algun model de Charvet aquí posat perquè potser es va inspirar per fer les noves novel·les. I aquestes mènsules major, de nou seguint la terminologia d'Enfollana, que són aquestes que tenen un caràcter estructural, però són decoratives. És curiós que d'aquestes consta la factura del model, però potser els va executar algun altre escultor. Però bueno, allà hi són. Les escales, les balustres, els trams de balustre, que són de 10, els pilastrons. I seria interessant, ja ho comentaré, que aquestes herbes que estan voltant estan estrangulant una mica les balustrades. Ja temo que això petarà. Però bé. I aquesta seria, diguem-ne... Ah, per cert, per fer aquestes obres, en Bernades ja havia tancat el seu taller de carrer Provença i se li va venir aquest encàrrec havent-lo tancat. Ni Corto ni Pérez Osos va llogar un altre taller per fer només això. Va llogar un taller a carrer Tordera de Gràcia i allà ho va fer tot. Seguim. Aquest és un projecte que va presentar a l'Exposició Internacional de Barcelona i va ser exposat en el model Escala Natural al Palau de les Missions, també un palau desaparegut. Aquell és el model reduït i el Crist Rei el va fer en guix, en mida natural. I bé, moltes gràcies. Fins aquí. Acabem.